liberté. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable de neige, j'écris ton nom. En totes les pàgines llegides, en totes les pàgines blanques, paper, sang, paper o cendra, escric el teu nom. Sur les images dorées, sur les armes de guerriers, sur la couronne de roi, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, escric al teu nom. En tots els meus bocins de cel, en l'estany sol florit, en el llac lluna viva, escric el teu nom. En els camps, en l'horitzó, en les ales dels ocells, en el molí de les ombres, escric el teu nom. En cada glob d'aurora, en el mar, en els vaixells, en la muntanya enfollida, escric el teu nom. En la molsa dels núvols, en les suors de la tempesta, en la pluja espessa i fada, escric el teu nom. En les formes fulgurants, en les campanes dels colors, en la veritat física, escric el teu nom. En les senderes despertes, en les carreteres obertes, en les places que desborden, escric el teu nom. En el llum que s'encén, en el llum que s'apaga, en les meves cases reunides, escric el teu nom. Sobre el fruto cortado en dos del espejo y de mi cuarto, escribo sobre mi lecho, concha vacía, escribo tu nombre. En el meu gust llépol i tendre, en les seves orelles alçades, en la seva pota desmanegada, escric el teu nom. En el trampolí de la meva porta, en els objectes familiars, en el foc glorificat, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui s'étend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attendries, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. On my ruined refuges, on my collapsed lighthouses, on the walls of my boardroom, I write your name. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. En la salut recobrada, en el perill esfumat, en l'espera sense memòria, escric el teu nom. I pel poder d'una paraula, torno a començar la meva vida. Només he nascut per conèixer-te, per anomenar-te. Llibertat.